Bona nit. Tret de sortida al Congrés Internacional Reinnova. Una cita sobre la gestió i el tractament de residus municipals. Sabadell acull un certamen que abordarà els reptes i també els problemes que enfronta i que haurà d'afrontar el sector. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El conflicte laboral entre els treballadors del transport sanitari i la patronal ha acabat. Ho ha fet amb un acord que els sindicats qualifiquen de mínims, ja que suposa una reducció del 3,5% del sou, entre d'altres mesures. Els 5 i 6 escoles terrassenques més participen a la campanya Visió i Aprenentatge del Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes de Catalunya. Els alumnes de 6è han fet uns tallers per comprovar el seu grau de visió. El Bisbat de Terrassa ha presentat el projecte Catalònia Sacra, una iniciativa turística i cultural que vol acostar l'extens patrimoni de l'Església a la ciutadania. Al Vallès Occidental s'han creat dues rutes diferents. Miquel Olmo és el nou entrenador del Centre d'Esports Sabadell. Aquesta mateixa tarda, el Consell d'Administració del Club Arlequinat ha cessat el fins ara tècnic del primer equip, Javi Salamero. L'entrenador garenc, de manera provisional, dirigirà demà l'entrenament i s'asseurà diumenge a la banqueta en el partit que enfrontarà el Sabadell amb el Mirandés a la Nova Creu Alta. Entrarem aquesta notícia al bloc d'esports, on també parlarem de natació. Albert Puig no participarà demà al Campionat d'Espanya ni tampoc a l'Europeu, degut a una lesió a l'espatlla. L'atletisme també tindrà un clar protagonisme, ja que s'han obert les inscripcions per apuntar-se al 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Avui ha començat el Congrés Internacional Reinnova a Sabadell. Una cita al voltant de la recollida i de la gestió dels residus municipals. A la trobada es debat sobre el model i els reptes de futur que caldrà afrontar en aquest àmbit. Un quilo d'escombraries per habitant i dia són les dades de generació de residus de la comarca que han retornat als nivells de 1997, molt lligades a la davallada del consum i la crisi. Aquest fet, que mediambientalment es pot llegir amb optimisme, també té conseqüències. Posa en perill la sostenibilitat del sistema. Aquest és un dels reptes de la gestió dels residus en el marc d'una economia verda, un dels temes del 3è Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals, Reinnova. Els experts diuen que per fer viable el model de recollida s'ha d'ampliar l'abast de les instal·lacions. Per tant, aquestes instal·lacions puguin donar servei a molts municipis i a molts territoris que estan bastant més enllà del que és el Vallès Occidental. Per tal de garantir, per una banda, la viabilitat de les instal·lacions, però també per garantir que la resta del territori, especialment doncs, el Vallès, el Berguedà, les comarques que estan al voltant nostre, doncs, puguin anar assumint el canvi de model i, per tant, anar complint amb les directives europees. El certamen, amb 300 assistents i una vintena d'empreses col·laboradores, s'ha consolidat, segons els organitzadors, com a punt de trobada i intercanvi per a empreses i administracions del sud d'Europa. El fet de no centrar-se en els problemes, sinó en les solucions, i aquesta visió, no a curt termini, sinó aquesta visió més estratègica i més de futur, sens dubte, doncs és l'èxit d'aquest congrés. També es parlarà de la creació d'ocupació, les oportunitats de les empreses a països emergents, les possibilitats energètiques dels residus o la necessitat de complir les directives europees que fixen arribar al 50% de la recollida selectiva al 2020. Durant el congrés es presentarà l'acord entre el Consorci, la Politécnica i l'empresa Ferrovial Servicios per diagnosticar la situació actual a Catalunya i fer la projecció pel 2025-2030. I s'assignarà un protocol per portar Reinnova al Brasil el 2014. Més coses. El conflicte laboral pel sector del transport sanitari a la comarca ha finalitzat. Patronal i sindicats s'han tancat un acord després de mesos de negociacions. Això sí, un acord que fons sindicals qualifiquen de mínims. El conflicte laboral, que s'ha allargat 4 mesos entre els treballadors del transport sanitari de la comarca i la patronal, ha acabat finalment amb un acord. Un acord que els sindicats qualifiquen de mínims i que consisteix en una reducció del 3,5% del sou, incloure les hores de formació dins l'horari laboral i allargar 2 anys més l'actual conveni. A més, els sindicats han volgut assegurar que el concurs públic que s'obrirà a Catalunya per gestionar el transport sanitari no afecti els treballadors en cas que es canviï d'empresa.
Els sindicats demanen, d'altra banda, més implicació per part de l'administració en assegurar un bon funcionament d'un servei bàsic per a la ciutadania. El que demanaríem és que CapSalut i el SEM s'impliquin més i obliguin una mica a que aquest acord que s'ha firmat es compleixi, cosa que fins ara el conveni i tots els acords no s'havien complert i sempre han sigut violats per lo que és la patronal. Els treballadors asseguren que en 3 anys han perdut un 20% del poder adquisitiu i que hi ha vehicles, com els d'emergències del SEM, que fan menys hores, amb els conseqüents augments de temps d'espera i resposta. La disminució tan important d'hores i de lo que seria de vehicles suposa pues, una vulneració als drets dels ciutadans, als drets a la salut. Jo crec que en aquests moments això no és res més que el canvi de model que estem patint a nivell sanitari, perquè el sector de les ambulàncies forma part d'aquest nivell. Al Vallès Occidental hi ha 450 treballadors del transport sanitari. La plantilla total a Catalunya, de 4.700 persones, s'ha reduït un 10% des de l'inici de la crisi. Els expliquem ara que el Quadrant Punt Zero ha acollit avui una jornada per a empreses innovadores. La intenció és assessorar-les i també ajudar-les a millorar. A la sessió s'ha parlat de les últimes novetats pel que fa al finançament en recerca. Quadrant Punt Zero ha acollit aquest dijous la jornada Fonts de finançament per a millora tècnica i tecnològica de les empreses. L'han organitzat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i la consultora Leder Tecna Ingenieros. L'objectiu és assessorar les empreses innovadores de qualsevol sector que vulguin invertir en millores tecnològiques. La jornada, gratuïta, ha comptat amb la participació d'especialistes de diversos àmbits del sector privat i també del Ministeri d'Economia. En la primera sessió s'ha explicat el concepte d'innovació aplicat a l'empresa. La segona ha servit per donar a conèixer les últimes novetats en el finançament de la recerca i desenvolupament. S'hi han exposat casos pràctics de simulació de rendiments financers. La jornada s'ha completat amb una exposició sobre la certificació de sistemes de gestió d'R+D i una sessió sobre deduccions fiscals en recerca i la nova llei d'emprenedoria. I diferents escoles de Terrassa participen al projecte Visió i Aprenentatge. Es tracta d'una iniciativa del Col·legi d'Òptics de Catalunya i de la Generalitat. L'objectiu principal és detectar possibles problemes de visió entre la població més jove. El sistema visual de les persones es desenvolupa fins als 8 anys. Per això, és important detectar possibles anomalies en aquesta edat per garantir una bona visió a l'etapa adulta. Amb aquest objectiu, l'escola El Cim i 6 escoles terrassenques més participen en la campanya Visió i Aprenentatge, impulsada pel Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes de Catalunya amb el suport de la Generalitat. Al llarg del matí, els alumnes de 6è de primària han fet diferents tallers per comprovar el grau de visió amb cada ull. Ens pensem que veure és el mateix que mirar quan no és ben bé el mateix. Una cosa és veure bé amb un ull, una altra cosa és veure bé amb un altre, però la visió és algo més important, és la coordinació dels dos ulls. Llavors, bàsicament aquí en el taller del que es tracta una miqueta és els ensenyem quin és el seu ull director, que ells mateixos poden fer unes determinades proves, i això serveix perquè ells en un moment determinat se'n donin compte si veu més bé amb un ull que amb un altre. Els responsables de l'escola El Cim troben aquesta iniciativa molt interessant per detectar possibles problemes visuals entre l'alumnat. De fet, l'observació dels mestres en la seva tasca diària ja els permet valorar el seu grau d'atenció i rendiment. A vegades hem detectat coses, A vegades mirant la pissarra veus els nens com, postures, gestos, que els veus una mica estranys i a vegades doncs, és simplement una noteta a l'agenda, no? De mireu la vista o quan heu fet l'última revisió i a vegades veus que al cap de 3 setmanes et venen, ja m'han posat ulleres, vull dir que a vegades a casa no es veu. La campanya Visió i Aprenentatge passarà per 330 escoles d'arreu del país fins a finals d'any. Amb els resultats es farà un estudi per reclamar que tots els col·legis comptin amb un professional de la visió. I d'altra banda, aquest dimecres s'ha presentat el llibre de la Setmana de l'Ensenyament. El text recull el contingut de l'edició celebrada l'any 2012, unes conclusions que ara serviran com a eina pedagògica per als professors. L'Associació de Mestres Alexandre Galí ha presentat el llibre de la 16a Setmana de l'Ensenyament, celebrada el mes de maig del 2012. L'objectiu és recollir les conclusions de les sessions de treball que es van fer amb conferències i debats perquè siguin una eina pedagògica per als professors. En aquella edició, el tema central va ser com les noves tecnologies podien ajudar a l'aprenentatge de les llengües. Un dels aspectes tractats va ser la introducció, per exemple, de la realitat augmentada. Depèn de l'ús que en fem, però jo crec que sí que s'han d'introduir les noves tecnologies i no ens quedarem mal com si volem. És veritat que no caldria canviar res, d'acord?
però jo crec que ens obren moltíssimes possibilitats, val, de treballar el mateix que hem de treballar, val, que és la llengua, però amb moltes més eines. Val? No vol dir que no utilitzem algun llibre, que no utilitzem llibres que no utilitzem, però les noves tecnologies ens ofereixen poder anar més enllà i no quedar-nos amb el llapis i amb el guix i la pissarra. La Setmana de l'Ensenyament és una mostra del que fan els centres públics educatius a Terrassa. Les sessions del 2013 i el 2014 giren al voltant de l'Anella Verda de Terrassa. Cada mestre apadrinarà una part de l'anella per utilitzar-la com a eina educativa per als alumnes. I parlem ara de la xerrada organitzada pel Col·legi d'Advocats de Terrassa. Un acte a càrrec de l'exfiscal del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. José María Mena ha parlat de diferents temes de l'àmbit judicial, entre ells la jurisdicció penal, els jurats populars o fins i tot els casos de corrupció política. José María Mena va ser fiscal en cap des de l'any 96 i fins al 2006, un càrrec on va destacar pel seu progressisme. Actualment, Mena presideix l'Associació Catalana de Juristes Demòcrates. El 2010, José María Mena va rebre la Creu de Sant Jordi. Unos y otros, no más unos que otros. Siguiendo también un poco... I diumenge s'entreguen els Premis Terrassencs de l'any 2013. I com cada any, volem apropar-nos una mica més a la figura dels quatre guardonats. Avui els convidem a conèixer millor la trajectòria de Marià Galé. Va néixer el 10 de setembre de 1952. Ha estat director general de Mina d'Aigües de Terrassa des de l'abril de 1985 fins al juliol de 2013, però continua sent president d'aquesta entitat i de la Cambra de Comerç des de fa 7 anys. Marià Galí és un dels quatre terrassencs de l'any 2013, un guardó que rebrà el proper 1 de desembre. Des de la seva vessant empresarial ha pogut dedicar recursos a projectes socials i benèfics que han estat assenyalats especialment pel jurat dels premis. Una empresa com és la nostra, que a més presta un servei públic bàsic i fonamental, ha de tenir una gestió del que se'n diu responsabilitat social corporativa realment creïble i realment assumida plenament. Jo la responsabilitat social corporativa me l'he cregut sincerament i plenament. Galí comparteix el reconeixement amb els treballadors de les dues entitats que representa. Però moltes de les coses i mèrits que se m'atribueixen probablement són més mèrits de les entitats en si que no pas de la meva persona. Galí agraeix la distinció tant a les persones que han proposat la seva candidatura com al jurat que l'ha escollit i reitera la seva estimació per la ciutat de Terrassa. És un reconeixement directíssimament vinculat a una de les coses que jo he procurat estimar més aquesta vida que ha sigut la ciutat de Terrassa. Assegura que la ciutat de Terrassa millora amb la contribució de tothom. Com sempre, a aquesta hora, temps ara per obrir una finestra a l'actualitat del món esportiu. Com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que l'actualitat esportiva ens portarà ràpidament fins a Sabadell, on s'han produït novetats al voltant del centre esportiu Sabadell, però també parlarem de natació i d'altres temes d'actualitat esportiva. Sí, saps que en el futbol manen els resultats i més en segons quines categories, com pot ser la segona divisió. Els mals resultats del conjunt arlequinat ha fet que, finalment, avui dijous s'hagi decidit prescindir del seu entrenador, de Javi Salamero. Això normalment sol passar a principis de setmana, però no prèvia a un partit important. Ho expliquem tot seguit, perquè la tarda ha sigut tot moguda a les oficines del Centre d'Esports Sabadell. El Consell d'Administració del Club Arlequinat i el fins ara director tècnic Xavier Roca han decidit de mutu acord finalitzar les relacions contractuals. Coneguda la marxa de Roca, el Sabadell ha fet oficial poc després la rescissió del contracte del tècnic del primer equip, Javi Salamero. El seu segon, el terrassenc Miquel Olmo, agafa la interinitat de la banqueta de manera provisional pel proper partit de Lliga, diumenge, la nova Creu Alta davant el Mirandés. Els mals resultats de l'equip, que suma 5 derrotes en els últims 6 partits, es troben llocs de descens
han portat al Consell d'Administració a prendre aquesta decisió. En el comunicat, el Sabadell informa que ja s'està treballant per incorporar un nou director esportiu, que serà l'encarregat de buscar el nou entrenador per al primer equip. Més coses. Albert Puig no participarà en el Campionat d'Espanya Absolut d'hivern, que arrenca demà a Castelló. El nedador del Club Natació Terrassa arrossega des de fa setmanes una lesió a l'espatlla esquerra, de la que no s'ha pogut recuperar a temps. Puig va patir una subluxació i, tot i seguir sessions de rehabilitació, les molèsties encara persisteixen. D'acord amb el metge i el seu entrenador, Eduard Vera, s'ha decidit que no participi ni en el Campionat d'Espanya ni tampoc en l'Europeu en piscina curta, que tindrà lloc a Dinamarca del 12 al 15 de desembre. Recordem que l'agarenc havia estat convocat amb la selecció espanyola absoluta. Així doncs, Puig se centrarà ara en el Campionat d'Espanya Open de Primavera, on caldrà aconseguir les mínimes per la gran cita de la temporada, el Campionat d'Europa en piscina de 50 metres que tindrà lloc a Alemanya el proper estiu. Comencem tot seguit un bloc dedicat a l'atletisme o a les seves variants. Ja està obert el termini d'inscripcions pel 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. La cita és el proper 15 de desembre. Com ja es va fer l'any passat, 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la Marató de TV3. El Club Natació Terrassa organitza el 15 de desembre el 5è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, prova inclosa en el circuit català de duatló de muntanya i en la Lliga de Clubs. Les inscripcions a totes dues curses ja estan obertes i es poden fer a través de les pàgines web de la Federació Catalana de Triatló i de l'organització, que inclou informació detallada de la competició. El nombre màxim de participants és de 375 en la duatló i 450 en la cursa. El recorregut no canvia respecte a l'última edició. La cursa de muntanya arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca i constarà de 10 quilòmetres, gairebé íntegrament per un terreny sense asfaltar i per dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Una hora i mitja més tard serà el torn del duatló, que estarà format per 3 sectors, 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta i 3 finals de cursa. Com ja és habitual cada any, al barri de Can Roca estarà ubicada l'àrea de transició i el village, on es repartirà la bossa d'obsequi per als participants. També hi haurà una xocolatada i es realitzarà un sorteig de material esportiu entre tots els corredors. Els serveis de dutxa i de rentat de bicicletes se situaran a les instal·lacions del natació al Pla del Bonaire. Les inscripcions a la cursa costen 10 euros si es té llicència federativa, si no, són 12. El duatló és de 21 a 33 euros, excepte la categoria júnior, que tindrà un preu de 3 o 15 euros si s'està o no federat. Com a la quarta edició, 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la Marató de TV3, dedicada a les malalties neurodegeneratives. No deixem l'àmbit de les curses de muntanya perquè el triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Monito, Manel Casoni, va participar el passat dissabte en la primera edició de la Ultra Trail de Collserola. Aquesta cursa de resistència, només apta pels esportistes més ben preparats, comptava amb 3 modalitats diferents: una prova de 21 quilòmetres, una de 43 i, finalment, una altra de 74 quilòmetres al voltant d'aquest parc natural. El triatleta de natació va obtenir una meritòria tercera plaça en la prova de 43 quilòmetres, aturant el crono en 4 hores, 22 minuts i 34 segons. Casoni només va ser superat per Carles Sánchez i Salvador Millán, primer i segon, respectivament. Vinga, nois, ja esteu, ja està, ja està. També en atletisme parlem que aquest divendres a les 7 de la tarda l'Auditori Municipal de Terrassa serà l'escenari del Clínic Dopatge en l'Esport i Curses Populars. El Club Atlètic Barcelonès i la Unió Atlètica Terrassa, organitzadors de la Sant Silvestre, que es correrà a la ciutat el proper 26 de desembre, són els encarregats d'impartir aquest clínic. Piero Galilea, director metge del CAR de Sant Cugat, i els atletes terrassencs Jaume Leiva i Bartolomé Serrano seran els 3 ponents d'aquesta jornada, presidida pel regidor d'Esports Alfredo Vega i moderada per Domingo López, entrenador nacional d'atletisme. Doncs demà, a l'Auditori, a les 7 de la tarda, aquesta xerrada sobre el dopatge que, malauradament, Òscar, sempre està en boca de tothom. Hi ha diferents modalitats, no només en atletisme, en ciclisme, hi ha diferents
esports. A veure què ens expliquen també demà. Valoradament. I escolta'm, sort pel Miquel Olmo, un amic d'aquesta casa, i esperem que en aquest partit d'aquest cap de setmana tingui sort. Normalment, un partit contra el Mirandés, a vegades els bons resultats fa que es plantegin la continuïtat o no, veurem què és el que passa. Ja veurem. Tot això ho explicarem aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, gràcies i fins demà. Fins demà. Vinga, adéu. Terrassa ha acollit avui la presentació de Catalonia Sacra, una iniciativa que vol potenciar i difondre el patrimoni cultural de l'Església. I per fer-ho, el Bisbat de Terrassa ha impulsat dues rutes turístiques, el Camí dels Monjos i Vallès Oriental. Catalonia Sacra arriba al Bisbat de Terrassa. Dos itineraris i diferents activitats integren les primeres propostes que el Bisbat impulsa dins del projecte Catalonia Sacra. Aquest dijous s'ha presentat a l'Església de Santa Maria en un acte presidit pel bisbe Josep Àngel Saiz Meneses. Catalonia Sacra és una iniciativa de dinamització cultural i turística impulsada pels 10 bisbats amb seu a Catalunya, que vol acostar al públic l'extens patrimoni de l'Església i donar a conèixer el resultat de la vinculació que durant més de 2.000 anys han tingut la cultura, la identitat i l'espiritualitat. Nosaltres tenim un patrimoni que hem d'optimitzar. I això vol dir, doncs, des de la perspectiva cultural, des de la perspectiva artística, des de la perspectiva històrica, l'espiritual i també l'evangelitzadora. És a dir, és dinamitzar, presentar, donar a conèixer i també que sigui una ocasió d'evangelització i una ocasió d'acostar-se a Déu a través de la via pulcritudinis, que deien els clàssics, és a dir, de la via de la bellesa, perquè la bellesa que hi ha en el món és participació de la bellesa de Déu. Les dues rutes inicials que proposa el Bisbat de Terrassa són el Camí dels Monjos i Vallès Oriental. De fet, les primeres activitats del Catalonia Sacra del Bisbat de Terrassa han començat aprofitant l'acte de presentació. El rector de Sant Pere de Terrassa, Antoni Deulofeu, i el director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran, han pronunciat la conferència d'Ègara a Canterbury, les pintures de Santa Maria de Terrassa dins l'activitat Obra Mestra. I aquest dimecres s'ha presentat el llibre Terrassa durant la Guerra Separatista, dita dels Segadors. Es tracta d'una reedició d'una obra ja editada l'any 1971, un treball de l'historiador i arxiver Salvador Cardús i Florença. La Fundació Torre del Palau reedita el llibre Terrassa durant la Guerra Separatista, dita dels Segadors, de l'historiador, arxiver i cronista local Salvador Cardús i Florença. Aquest dimecres al vespre, l'aula magna del Centre Cultural s'ha omplert en la presentació de la nova edició amb un pròleg del reconegut sociòleg Salvador Cardús i Ros, net de l'autor. Una versió de la història que narra les primeres confrontacions obertes entre Catalunya i Espanya, escrita de forma tenaç i rigorosa, tal com era costum de l'autor. Aquí hi ha el perquè de tot plegat, és a dir, el que ve després no s'explica clarament sense el que havia passat 70 anys abans, amb un procés d'humiliació, perquè ja no era només una qüestió de guerra, era una ocupació militar amb un assetjament constant a la població civil i l'aixecament del Corpus de Sang el 1640. El detall en què s'explica la situació d'aquests anys aquí a Terrassa és impressionant. De veritat que si algú vol entendre com es vivia, en quines condicions, el que és una ciutat immersa en una situació de guerra. El llibre editat i exhaurit el 1971 va néixer arran de la contestació de Cardús a un article de Josep Ventalló, on qüestionava el patriotisme dels terrassencs. Salvador Cardús i Florença va ser un gran defensor del patrimoni històric i artístic de Terrassa i creador de l'Arxiu Històric de la ciutat amb el suport del patronat Soler i Palet. Fill d'una família modesta, va acabar publicant una vintena d'obres abans de morir el 1958. Terrassa durant la Guerra Separatista, dita dels Segadors, està editat per la Fundació Torre del Palau dins la col·lecció Els llibres de Terrassa. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició Silencis, una mostra de l'artista Pep Busquets que es pot visitar a la Galeria Alquímia d'Art al carrer Sant Llorenç. Amb aquestes imatges i amb la música de Marilyn Manson arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.